Enric Larreula i Vidal. Enric Larreula, també conegut amb el pseudònim de Pau Xic, neix a Barcelona l'any 1941. És escriptor, dibuixant, professor universitari, activista lingüístic i agut observador de la realitat sociolingüística del nostre país. A finals dels anys 60 es va incorporar com a docent a les classes de llengua catalana d'Òmnium Cultural, on va treballar intensament per normalitzar l'aprenentatge del català. L'any 1983 es llicencia en Filologia Catalana i durant més de 20 anys ha estat professor de didàctica de la llengua a la Facultat de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha treballat com a guionista i ha col·laborat en diversos mitjans de premsa escrita i ràdio. És membre fundador i president d'honor de l'Associació d'Amics de la Bressola, per a la qual va publicar Contes de la Bressola per recuperar la tradició oral d'explicar contes als infants. Larreula ha compaginat l'ensenyament de la llengua catalana amb la publicació de material didàctic, la traducció i la creació literària. També ha participat en la realització d'una 60ena de llibres d'ensenyament i ha escrit més d'un centenar d'obres de diferents gèneres. Moltes d'aquestes obres fan reflexionar sobre la situació de la llengua i el futur del país, com en el cas dels llibres Em dic Paco, Terres verges i Els arbres passaven ran de finestra. La seva producció sociolingüística culmina l'any 2002 amb el llibre Dolor de llengua. L'any 2017 publica La llengua dibuixada, on parla de la seva lluita per impulsar l'ús del català. Ha obtingut diversos premis, entre els quals destaquen el Crítica Serra d'Or de Literatura Infantil i Juvenil l'any 1984, el Pere IV d'Humor i Sàtira el 1990 i el 2000 i el Premi d'Honor Jaume I el 2002.